Hola, què tal? Molt bona nit. L'equip de govern ha aprovat el projecte d'ordenances fiscals per al 2015 amb el vot afirmatiu de Convergència i Unió, que en principi s'anava a abstenir. El Partit Popular, però, hi ha votat en contra. L'any que ve es congelen tots els impostos, excepte l'IBI, que puja un 0,2% per adaptar-se a la normativa vigent. Us expliquem de seguida com s'ha desenvolupat aquest ple extraordinari d'ordenances, celebrat aquest dijous a la tarda, però abans altres temes en titulars. Com a tot Catalunya, també baixa la natalitat a Terrassa, tot i que el nombre de naixements està per sobre de la mitjana catalana. Més de 2.300 dones han estat mares el 2013. Els tècnics treballen per instal·lar el retaule dels Sants Abdó i Senén de Jaume Huguet a l'església de Santa Maria a la Seu d'Àgara un cop restaurat. Com cada any per Tots Sants, els panellets omplen els aparadors de forns i pastisseries. També arriben les castanyes i moniatos, tot i les altes temperatures. El bon moment esportiu que viu el Terrassa Futbol Club contrasta amb la situació institucional de l'entitat. La falta d'entesa dins el club ha comportat que els jugadors hagin cobrat tard i no la totalitat de la nòmina, provocant malestar dins el vestuari. L'altra cara de la moneda de l'esport egarenc és Jaume Leiva. L'atleta egarenc afronta la recta final de la seva recuperació després de 17 mesos lesionat. L'objectiu és tornar a competir a principis d'any. L'equip de govern ha aprovat el projecte d'ordenances fiscals per al 2015 amb el vot afirmatiu de Convergència i Unió. El Partit Popular hi ha votat en contra. Convergència i Unió ja havia anunciat la bona sintonia amb la proposta del govern, tot i que havien avançat que el seu vot seria l'abstenció. En el debat d'ordenances d'aquesta tarda s'ha vist que l'entesa era mútua. El govern ha acceptat 3 de les 6 esmenes presentades per la coalició nacionalista i això ha fet decantar el seu vot cap al sí. En canvi, el govern no ha acceptat cap de les 47 esmenes aportades pel Partit Popular. L'any que ve es congelen tots els impostos, excepte l'IBI, que puja un 0,2% per adaptar-se a la normativa vigent. Pel que fa a les taxes i preus públics, pugen de mitjana un 1%, llevat d'aquelles relacionades amb temes socials. A més, es manté un ampli ventall de bonificacions de caràcter social, econòmic i ambiental, així com facilitats d'ajornament, fraccionament o ajuts en el pagament. L'Ajuntament vol incentivar l'activitat econòmica amb noves mesures fiscals. La proposta inclou bonificacions a la creació d'ocupació, a l'impost de béns immobles, a la transmissió de parades dels mercats municipals i a noves cooperatives de treball, entre altres mesures. L'Ajuntament vol incentivar l'activitat econòmica i per això aplicarà noves mesures fiscals durant l'any que ve, que s'han d'aprovar aquest dijous. Entre elles, una bonificació de fins al 65% en les parcel·les on s'implanti i mantingui una activitat econòmica nova o que sigui ampliació d'una ja existent en polígons pendents de desenvolupament. Aquesta bonificació serà d'un màxim del 30% en polígons que ja estan plenament desenvolupats. L'única condició, en ambdós casos, és que l'activitat econòmica bonificada generi un mínim de 3 llocs de treball directes almenys durant un any i almenys la meitat indefinits. El consistori també promet reduir el tipus impositiu de l'IBI als solars de valor més alt de la ciutat, la majoria en polígons industrials. Un altre àmbit d'actuació és en la transmissió de parades als mercats municipals. Es bonificarà un 90% la taxa de transmissions quan es faci una societat en la qual el titular tingui almenys un 25% de participació. També es proposa una bonificació del 60% en les taxes de legalització d'activitats per incentivar la creació de noves cooperatives de treball entre persones emprenedores. Altres incentius per a l'activitat econòmica passen per bonificar l'inici de l'activitat econòmica, bonificacions pels joves emprenedors o bonificacions d'activitats mediambientals sostenibles. L'Ajuntament també treballa en una nova ordenança que unificarà la tramitació per a la legalització d'obres i activitats en un sol expedient. Generalitat i Ajuntament amplien la dotació per continuar amb l'esponjament de Can Anglada. El ple aprova avui la subscripció d'un nou conveni amb l'Agència de l'Habitatge per ampliar les aportacions econòmiques en 1,5 milions cada administració. D'altra banda, l'Ajuntament reclamarà els diners per a les Martines.
La Generalitat i l'Ajuntament de Terrassa amplien un conveni per al qual aporten 3 milions d'euros més pel projecte d'esponjament de Can Anglada, que preveu l'enderroc de fins a 5 edificis. El ple aprovarà la subscripció d'un nou conveni amb l'Agència de l'Habitatge per ampliar les aportacions econòmiques en 1,5 milions cada administració. Els veïns afectats veuran com els treballs no s'aturen, tot i la lentitud del projecte. La idea d'aquest conveni, el que ens hem d'enorgullir o estar contents per la ciutat, és que dues administracions, en els moments que estem vivint de crisi, siguin capaces de tornar-se a posar d'acord per seguir aquest projecte, el projecte de l'esponjament, no deixar-lo aturat en el temps i continuar doncs, amb aquest tercer bloc, dues escales més, i que els veïns vegin que el projecte no s'atura i que l'aposta de la ciutat és que realment aquestes famílies es reallotgin i que els pisos es puguin enderrocar i tenir, doncs, obtenir aquests espais lliures per millorar la qualitat del barri. Al setembre de 2012, la Generalitat i l'Ajuntament van posar 3 milions d'euros cadascun per enderrocar els tres primers blocs del projecte d'esponjament de Can Anglada. Ara, en 15 dies, començarà l'enderroc del segon edifici i a principis d'any es podria enderrocar un tercer després d'haver passat pel procés d'expropiació, reallotjament i indemnització de tots els veïns afectats. 300.000 euros del nou conveni serviran per acabar aquesta primera fase, mentre que els 2,7 milions restants permetran continuar amb els més de 116 habitatges afectats en edificis dels passatges de Prudència, Concòrdia i Constància. D'altra banda, l'Ajuntament reclamarà a la Generalitat, abans de fer-ho per la via d'un contenciós, 300.000 euros que li deu per la millora de les Martines. Es tracta del retorn per un programa que el govern va impulsar el 2009 per la millora de les urbanitzacions i que la Generalitat va deixar de pagar dos anys després. Una nova ordenança implica els ciutadans en el bon ús de l'espai públic. La seva aprovació definitiva arriba en aquest ple d'octubre després que la majoria del consistori rebutgés les al·legacions i una proposta alternativa del Partit Popular, perquè canviava l'essència i l'esperit de la normativa. La nova ordenança de bases de la convivència democràtica que ha de regular millor l'ús de l'espai públic preveu la creació d'un Consell Ciutadà format per 44 persones. Aquest Consell, presidit per la síndica de Greuges Municipal, estarà format per 22 membres escollits aleatòriament entre els ciutadans i 22 membres més que representin les diferents entitats i organitzacions implicades en l'espai públic, com ara associacions juvenils, entitats culturals o gremis professionals. Més que el càstig i la sanció, la nova normativa busca la complicitat amb el ciutadà. Hi ha dos elements claus que jo crec que pivoten al voltant d'aquesta ordenança, que no és tant l'aspecte punitiu, l'aspecte del càstig, que existeix, evidentment, però que aquí el que prima és el compromís de la ciutadania en retorn amb hores de compromís social i, per tant, amb entitats socials de la ciutat perquè hi hagi aquest benefici col·lectiu del bé comú i de l'espai i de l'espai públic. I després un altre aspecte, que és com això doncs, ha de pivotar al voltant de la transparència, de la participació i, per tant, la creació d'un Consell Ciutadà, que no dic Consell Municipal, sinó d'un Consell Ciutadà. Un altre dels aspectes de la normativa és que les possibles sancions pel mal ús de l'espai públic es podran pagar amb serveis a la comunitat. L'aprovació definitiva de l'ordenança arriba en aquest ple d'octubre després que la majoria del consistori rebutgés les al·legacions i una proposta alternativa del Partit Popular perquè canviava l'essència i l'esperit de la normativa. Terrassa vol que se li reconegui el tractament participatiu en la millora de l'accessibilitat. Per això es presenta els Premis Reina Sofia d'Accessibilitat Universal, per obtenir un reconeixement a la tasca que es fa a la ciutat. Aquesta és la segona vegada que Terrassa opta a aquest premi, que atorga el Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat. Terrassa es presenta als Premis Reina Sofia d'Accessibilitat Universal per obtenir un reconeixement a la tasca que es fa a la ciutat. L'Ajuntament ha elaborat un informe amb la majoria d'actuacions que s'han anat fent en els últims anys i des de tots els àmbits per fer de Terrassa una ciutat més accessible per a les persones amb discapacitats diverses. En el dossier que es presenta s'especifiquen actuacions que s'han fet tant en edificis públics i oficials, passant per les millores en el transport públic i fins a les col·laboracions amb projectes privats. L'Ajuntament es considera un referent pel tractament participatiu que fa de l'accessibilitat a la ciutat.
apostem molt fort, i aquí jo crec que som un referent, és amb tot el tema com treballem. Nosaltres tenim un pacte per l'accessibilitat que es va firmar a nivell, es va signar a nivell de tota la ciutat i de totes les entitats i gent a títol individual, però tenim la taula de l'accessibilitat que ens trobem, una comissió específica que ens trobem cada mes, i en allà sí que no ens anem resolent temes puntuals, importants, els comerços, el transport, els taxis, tot el que va sorgint, doncs és una manera de treballar molt participativa i de col·laboració. Doncs tota aquesta experiència que portem a la ciutat l'hem aplegada en un document i ens presentem doncs, en aquests premis. De fet, Terrassa ja va obtenir un accèssit europeu l'any 2012 per la seva millora en tot tipus d'accessibilitat urbana. Aquesta és la segona vegada que la ciutat opta a aquest premi que atorga el Real Patronato sobre Discapacitat, depenent del Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat. Increment de la mobilitat escolar dins la ciutat a causa de la crisi que pateixen moltes famílies. El Patronat Municipal d'Educació i la Regidoria d'Ensenyament han detectat un augment de les sol·licituds per canviar de centre, mentre està a l'espera que la Generalitat construeixi dos instituts i una escola. Augmenta la demanda per canviar d'escola fora de termini. La Regidoria d'Educació detecta un 30% més de sol·licituds per canviar de centre després del procés de preinscripció i matriculació dels últims 4 mesos. Un augment de la mobilitat interna que s'atribueix a la situació de moltes famílies a causa de la crisi. I per tant, sí que es genera una mobilitat interna entre barris, no? La família que al llarg de l'any o del curs escolar ha canviat de domicili, perquè el preu del lloguer o per raons X és més avantatjós en funció de la seva situació econòmica, això té una conseqüència després directa de canvi de demanda d'escola pels seus fills. No? Aquest és un indicador i que hi ha un retorn a la ciutat, una certa mobilitat també de diferents poblacions de Catalunya cap a Terrassa. No? Aquest dimecres al vespre s'ha celebrat a l'Oficina Municipal d'Escolarització la primera reunió d'inici del curs del Consell Escolar. A la reunió s'ha presentat l'informe d'avaluació de la matrícula, així com la memòria del conjunt d'activitats. També s'ha tornat a reivindicar que la Generalitat compleixi els terminis per construir els centres escolars que Terrassa necessita. El creixement poblacional, el creixement demogràfic de la nostra ciutat té ja a la secundària, a l'ensenyament secundari obligatori, doncs, un increment de demanda que no correspon, evidentment, al que ara tenim en quant a ofertes o en quant a construccions d'equipaments. No? Terrassa està pendent que la Generalitat construeixi els instituts de les Aimerigues i Can Roca i de l'escola Sala i Vedrines, tots tres centres previstos en la planificació terrassenca i ara en diferents fases prèvies a l'inici d'obres. El nombre de naixements de la comarca baixa a prop d'un 8%. Segons dades de l'IDESCAT, el 2013 van néixer 800 nadons menys al Vallès Occidental. Els noms més posats són Marc, en nens, i Martina, en nenes. Al Vallès Occidental, el nombre de naixements s'ha reduït un 7,9% el 2013 respecte a l'any anterior. S'ha passat dels 10.175 natalicis del 2012 als 9.375 de 2013. La diferència és de 800 nadons menys. Són dades facilitades per l'Institut d'Estadística de Catalunya sobre el moviment natural de la població el 2013. Segons l'IDESCAT, és el cinquè any consecutiu en què disminueix el nombre de naixements a Catalunya i se situa per sota de la xifra del Vallès, amb un 7,3%. L'informe posa de manifest que la disminució del nombre mitjà de fills per dona és el factor que més està contribuint a la reducció del nombre de naixements. Un altre factor essencial és la pèrdua de població femenina en les edats fèrtils. A Terrassa, 2.393 dones han estat mares el 2013. Un 27% tenen nacionalitat estrangera. Aquesta xifra està lleugerament per sobre de la mitjana catalana, que és del 26,8%, i que suposa una reducció del 10% respecte al 2012. Al conjunt del Vallès Occidental, el percentatge de mares estrangeres s'ha situat en el 20,4%. I pel que fa al nombre mitjà de fills per dona de Catalunya, està entre els més baixos de la Unió Europea i és de 1,33 fills per dona, 6 centèsimes per sota de l'any anterior. La reducció de la fecunditat ve acompanyada d'un augment de l'edat mitjana de les dones en néixer els fills, 31,6 anys. En general, els noms més freqüents posats als nadons són curts i molts d'ells tenen la mateixa sonoritat en català i castellà. A la regió metropolitana, el nom més posat als nens el 2013 ha estat Marc, seguit de Pol i Àlex. Per les nenes, el primer és Martina, seguit de Lucía i Laia.
Ja es poden demanar fins al 20 de novembre horts municipals a les finques de Mossèn Homs i Can Casanovas. Com a novetat, aquest any l'assignació de les parcel·les es farà tenint en compte el col·lectiu destinatari, afavorint les persones que estiguin a l'atur o que tinguin ingressos reduïts. El sorteig serà el 18 de desembre. Ja està obert el termini per presentar sol·licituds per a l'ocupació de parcel·les dels horts municipals. Es podran presentar fins al 20 de novembre i es tindran en compte les condicions socioeconòmiques dels demandants, afavorint les persones que estiguin a l'atur o que tinguin ingressos reduïts. Així, un 90% dels horts es repartiran entre jubilats, persones amb ingressos inferiors a l'indicador de nivell de renda de suficiència de Catalunya o joves menors de 30 anys en atur. Un 20% de les parcel·les seran per a la resta de la ciutadania i el 10% restant per a entitats, col·lectius i centres educatius. L'Ajuntament ha aprovat el plec de clàusules per regular l'atorgament de llicències per a l'ocupació i ús temporal de les parcel·les dels horts municipals de les finques de Mossèn Homs i Can Casanovas. A les dues finques hi ha un total de 167 parcel·les de conreu d'entre 100 i 150 metres quadrats. Els sol·licitants han de ser majors d'edat i empadronats a Terrassa i no disposar de cap altre hort o terreny de conreu. Les llicències s'atorgaran per sorteig el dimecres 18 de desembre a les 12 del migdia al Centre Cívic Abelí Estranger per un període d'un any prorrogable fins a un màxim de 5. L'actuació que s'emmarca dins de les accions per a la millora de l'anella verda té com a objectiu afavorir l'ocupació de persones que utilitzen l'espai com a zona de lleure, així com per a l'obtenció d'una font complementària d'aliments de producció pròpia. Per a entitats i col·lectius, aquesta mesura es configura com una eina educativa, social i ambiental. Concentracions en suport als 4 encausats per participar al multireferèndum del passat 25 de maig. 97 entitats i col·lectius han signat un manifest demanant que s'aturin els procediments judicials contra 3 veïns de Terrassa i un d'Ullastrell. A Barcelona i Lleida s'han arxivat els casos. Divendres els rebrà la Fiscalia i intentaran arribar a un acord. 4 persones seran jutjades a Terrassa per participar al multireferèndum del passat 25 de maig, on, coincidint amb les eleccions europees, es demanava el parer de la ciutadania sobre transgènics, deute públic, sobirania energètica i la llei d'iniciatives legislatives populars. 97 entitats i col·lectius han signat un manifest demanant la retirada de les denúncies presentades pels Mossos d'Esquadra i que els jutges arxivin els casos. El proper dilluns, dia 3 de novembre, hi ha un judici contra una persona d'Ullastrell i l'1 de desembre hi haurà un judici contra 3 persones de Terrassa que van participar en aquestes taules recollint l'opinió de la gent amb unes urnes. Hi ha convocades concentracions de suport a la porta dels jutjats els dies dels judicis. El que estem intentant ara una miqueta doncs és que la gent ens recolzi i així poder tenir una opinió i una pressió pública de cara al jutjat i sobretot lligat amb la consulta del 9 de novembre. I per això és molt important que tothom acudeixi davant del jutjat a les 12 el dilluns al matí. L'advocada defensora d'aquestes 4 persones no entenc per què a Terrassa no s'han retirat les denúncies com ha passat amb mig miler més de casos a tot Catalunya, gràcies a un acord de les 4 fiscalies provincials. Nosaltres hem demanat cita per parlar amb fiscalia aquí a Terrassa per veure què n'opinen ells d'aquesta qüestió. I aquest matí, via telefònica, ens han confirmat que demà finalment parlarem amb fiscalia i veurem a veure com si tiren endavant les actuacions o no tiren endavant les actuacions. Les 4 persones encausades s'enfronten a una falta de desobediència a l'autoritat, penada amb una multa de 2 mesos màxim amb una quota diària segons els ingressos de cadascú. Si no abonen la sanció, per cada 2 quotes impagades passarien un dia a la presó. El retaule de Sant Abdó i Sant Nen està de nou a l'església de Santa Maria. Com a conseqüència de les obres de rehabilitació de la Seu d'Ègara, es va retirar per tal de fer-hi diverses tasques de manteniment. Aquesta setmana ha començat la seva col·locació. El retaule dels sants Abdó i Sant Nen, coneguts també com Sant Nin i Sant Non, torna a l'església de Santa Maria, on havia estat els darrers anys. Arran de les obres de rehabilitació de la Seu d'Ègara, es va retirar i se li han fet certes tasques de neteja i restauració, entre d'altres coses per corregir l'aixecament de la pintura.
Un cop acabada la restauració, aquesta setmana han començat els treballs de col·locació de la peça al transsepte de l'església amb un nou suport metàl·lic. Van a càrrec del Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya amb la col·laboració del Museu de Terrassa i la parròquia de Sant Pere. Hi ha intervingut un equip interdisciplinari de professionals format per conservadors restauradors, químics, fotògrafs, científics i una radiòloga. El retaule està dedicat als sants prínceps de Pèrsia, Abdó i Senen, patrons dels pagesos que van ser martiritzats i degollats a Roma al segle III. Es tracta d'una peça perfectament conservada i que va ser encarregada a l'artista Jaume Huguet el 1458. Des d'aleshores, el retaule ha anat passant per les tres esglésies de la Seu d'Ègara, però bona part dels darrers 100 anys els ha passat a Sant Miquel. És considerada una obra mestra del gòtic català. La part inferior de l'obra està dedicada als germans metges Sant Cosme i Sant Damià. Al retaule també hi ha escenes de la crucifixió de Jesucrist i els escuts de Terrassa i Barcelona. Arriben les castanyes, però no el fred. Una quarantena de parades s'instal·laran fins al dia 1 de novembre repartides per la ciutat amb preus estables des de fa uns quants anys, a uns 10 euros al quilo. A mesura que s'acosta Tots Sants, les castanyes fan acte de presència als carrers de la ciutat. De fet, la tardor és sinònim de castanyes i moniatos. Amb el canvi d'estació es tornen a consumir els productes de tardor, malgrat que en els darrers anys el fred arriba amb retard. Portem una setmana i la veritat que molt bé, amb la calor que fa i tot això, i la gent segueix venint. No s'acosten al foc, però compren igual. Quan s'apropa la castanyada sempre és mig o un quilo, o faran càrrecs de 20, de 30, de 15, i ja bueno, quan comencem de primeres és un quart sempre. Fins l'1 de novembre, una quarantena de parades, com la tradicional de la Rambla, s'instal·laran repartides per la ciutat. El preu, el mateix dels últims 14 anys, a 10 euros al quilo, i el truc, l'experiència en la cocció. L'experiència que tinc. Home, porto... Sembla que sóc jove, no? Però porto 15 anys fent castanyes. Tinc 31, o sigui que són anys d'experiència. Per molt bona que sigui la castanya, tens que tenir bona mà per fer-les. No sé, a mi em va ensenyar bé la meva àvia. A més, tant les castanyes com els moniatos es fan servir a la cuina per les salses i els acompanyaments. La castanya és un producte que té menys calories que els fruits secs i per les seves propietats s'assembla més als cereals. Porten vitamines A, C i E i també la B1 pel sistema nerviós i la B6 per al cervell. Té hidrats de carboni ideals per esportistes i estudiants i potassi pels hipertensos. I si parlem de castanyes, obligat és parlar també dels panellets, tal com mana la tradició. Els pastissers asseguren que es mantenen els preus de l'any passat, és a dir, entre els 40 i els 52 euros al quilo. I a més defensen que el massapà del panellet està fet exclusivament amb farina d'ametlla i sucre, sense patata. El panellet és el dolç estrella de la tardor. Les pastisseries ja fa dies que els exposen als aparadors i la demanda més gran arriba just per Tots Sants, quan comparteixen taula amb les castanyes. Les previsions del Gremi de Pastisseria de Barcelona i Província és que les vendes siguin, si fa no fa, les mateixes que l'any passat. De gustos, colors i formes cada vegada n'hi ha més, però el que segueix triomfant any rere any és el de sempre, el de pinyons, molt per sobre d'altres com d'ametlla i coco, que també tenen els seus seguidors. Els atrevits poden optar pels de cafè, cirera i mojito. El preu mig dels panellets també és similar al de l'any passat i oscil·la entre els 40 i els 52 euros al quilo. Una safata variada com aquesta ens costarà uns 20 euros. Per exemple, de pinya, ¿vale? Xocolata amb cacau per dins. La base és massapà, tota. Llavors, el de coco, el de massapà amb festuc per dins, el de llimona, el de cafè, el de codony, gema, maduixa, ametlla, ja està. El Gram insisteix en la qualitat i l'artesania del panellet elaborat amb la denominació especialitat tradicional garantida. Nosaltres és que ens diferenciem per això, per la farina d'ametlla, ametlla bona d'aquí, el pinyó d'aquí. Clar, pots trobar en un súper que sigui pinyó de xino, saps? Que posin patata, que... Clar, tot això. Les pastisseries agremiades asseguren que el massapà del panellet estigui fet exclusivament amb ametlla i sucre prescindint de la fècula, la poma i altres additius. La seu de l'Arxiu Històric de Terrassa ha estat el punt triat aquest dimecres a la tarda per la ponència històrica sobre la producció vitivinícola
del cava a la nostra ciutat. Joan Soler, director de l'Arxiu Històric de Terrassa, ha estat l'encarregat de fer la ponència que portava com a títol La història desconeguda de Pau Galí, el primer productor de vi escumós català. L'acte també ha servit per inaugurar la mostra documental que es pot visitar al mateix Arxiu Històric. L'activitat formava part de la segona edició de la Fira Terrassa de Vins i ha comptat amb la presència del tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado. A continuació, tota la informació esportiva de la mà de Joan Gutiérrez. Avui comença parlant-nos del Terrassa Futbol Club, però també hi haurà temps per a l'atletisme i el bàsquet. Tot seguit, després de la publicitat. Fins ara. Rentem tot tipus de roba. Vestits, camises, vestits de núvia, de bateig... Tapetes, jocs de taula, jocs de llit, edredons de plomes, cobrellits, bànoves, cortines, catifes... Neteges tèxtils individuals i planxat de tot tipus de roba amb midó. Tintoreria Bugaderia E-Garnet. Pare Llaurador, 67. Maxon és modernitat. Maxon és classe. Maxon és elegància. Maxon és el teu estil. Maxon, sigues tu mateix. Aposta per la Lliga de les Estrelles. Esportium, la teva millor aposta. Esportium patrocina els esports. Bona nit. Els números del Terrassa Futbol Club en les 10 jornades disputades són clars. Presenta el segon millor atac i millora les prestacions en defensa. L'escalada de l'equip a la classificació no s'entendria sense les últimes 5 victòries consecutives. El conjunt de David Pirri és l'únic que ha sumat els últims 15 punts disputats. L'escalada del Terrassa Futbol Club a la classificació no s'entendria sense els números que presenten les darreres 5 jornades. El conjunt de David Pirri és l'únic que ha sumat els 15 últims punts disputats, partits que han servit per consolidar el joc de l'equip. La millora defensiva s'ha fet palesa les últimes setmanes. Només 3 gols en 5 partits mostren la solvència en defensa dels terrassencs, que en els primers compromisos encaixaven gols amb molta facilitat, sobretot perquè mai hi havia una línia defensiva consolidada, especialment la parella de centrals, amb les expulsions de Sergi Pérez i Pere Sagarra. Ara, amb 11 gols, el Terrassa va camí de ser una de les millors defenses del campionat. L'altra variable que explica la trajectòria ascendent de l'equip és el gol. De no veure porteria en els 3 primers compromisos de Lliga, a marcar 15 gols en les últimes 5 jornades, a una mitjana de 3 dianes per partit. Amb 17 gols, els de David Pirri tenen el segon millor atac del campionat. I el que és més important, la responsabilitat està molt més repartida després que Jaime fos l'únic en marcar en els primers partits. Bueno, ahora se están dando que se están materializando esas ocasiones de gol, pero pienso que desde el primer momento se están generando esas ocasiones, que eso es lo importante y en definitiva es lo que buscamos a través de la posesión, pues que lleguen esas ocasiones y si encima pues se materializan y como es el caso, las están materializando pues diferentes posiciones, diferentes jugadores, los goles de la plantilla están muy repartidos, pues eso es muy positivo porque no solamente tienen que contrarrestar el equipo rival a un jugador, sino a varios, y eso lo hace más difícil. Coincidència o no, les victòries han arribat amb el fitxatge de Víctor Merchant, que ha donat un plus de qualitat a l'atac de l'equip. Creo que es casualidad. La verdad es que están saliendo las cosas bien, estamos ganando, pero creo que tenían que llegar tarde o temprano con el equipo que hay, las victorias. Muy bien, muy a gusto, ¿no? Desde el primer día los compañeros me acogieron bien, el míster me dio confianza y la verdad es que estoy muy, muy contento y espero seguir así. A un punt dels llocs de play-off, el Terrassa podria ocupar places de promoció d'ascens si guanya aquest diumenge al Figueres. Doncs la situació esportiva que viu el Terrassa contrasta amb la situació convulsa que viu l'entitat des del punt de vista institucional. Dissabte els jugadors i cos tècnic havien de cobrar l'última nòmina, però no va ser així.
ha estat aquest dimecres a la tarda abans de l'entrenament quan la plantilla ha rebut la meitat de la nòmina. Jesús Fernández ha pagat només el 50% del sou i assenyala que l'altra meitat correspon al futbol base Terrassa, tal com està estipulat. Els responsables de l'entitat formativa s'havien encarregat de pagar part de la nòmina fins fa uns mesos, però ara la gestió és totalment independent i demanen al president del Terrassa i màxim accionista de la Societat Anònima Esportiva que presenti els números del club per veure els ingressos i les despeses que hi ha. També l'Ajuntament ha demanat un estat dels comptes del Terrassa Jesús Fernández. Hi ha preocupació dins la plantilla pel futur incert que es pot presentar a partir d'ara. La gente está preocupada porque lee muchas cosas en la prensa y hay mucha información diferente, pero mira, realmente entra aquí dentro del campo y se olvida de todo, ¿no? A partir de ahí, poco a poco, nosotros en nuestra faena vamos a estar desconectados de todo y cada domingo. El equipo está muy enchufado, el equipo está trabajando sin abrir la boca, está hablando dentro del campo, creo que nos toca a nosotros. A partir de ahí, los problemas que pueda haber arriba institucionalmente o de club, creo que hay otras personas que tienen que solucionarlo antes que nosotros. Nosotros simplemente estamos en medio a lo mejor de dos planteamientos diferentes en el club y a partir de ahí pues lo que nos toca es hablar en el campo. Yo pienso que estar así en esta situación pues no es bueno. Nosotros nos intentamos abstraer de todo esto, intentar no leer, intentar que no recibamos esos inputs de información que no son positivos para nosotros. Lo único que nosotros pedimos es que los que se nos comprometió, la persona que nos dio su palabra, de todo lo que pedimos, que la cumple. Lo peor de todos es en el fútbol y a los jugadores es que se les engañe. Y eso es lo que nosotros no queremos. Jaume Leiva tornarà a competir al gener. Després de 17 mesos lesionat, l'atleta garenc prendrà la sortida en una de les curses de la Marató Costa Daurada. Ha estat un procés llarg, però diu que està preparat per tornar a l'elit d'aquest esport. No dan miedo, chicos, no pasa nada. Han estat 17 mesos de travessia pel desert, però Jaume Leiva està posant el punt final al seu calvari. Després d'unes molèsties al maluc, que el van portar al quiròfan, i d'una altra lesió que va comportar la fractura de dos dits al peu esquerre i l'afectació també del genoll, l'atleta garenc podria tornar a competir al gener. Dissabte va organitzar al Parc de Vallparadís una sessió d'entrenament amb socis del seu club i també amb la participació d'altres aficionats al running més popular. I aquest dimecres ja ha començat a córrer, tot i que a ritmes baixos, per un corredor que ha tastat l'elit i que fa dos anys es va proclamar campió d'Espanya de mitja marató. Leiva ja veu la llum al final del túnel. No pensava que passar 17 mesos lesionat es faria tan llarg. Són molts dies, són més de 500 dies sense poder competir i entrenar diàriament. Però ara ja estem a la part final de la recuperació i ha sigut un procés, sobretot mentalment, molt dur. Hi ha moments que sí que estava molt enfonsat. La part més positiva és que ja ho he superat, que mentalment ara vinc amb més forces que mai. El terrassenc comença de zero, però és tremendament competitiu i es marca objectius molt ambiciosos. Sí que és veritat que sóc realista, sé les lesions que he tingut i sí que penses que potser no arribo a l'estat que he arribat abans. Sóc molt competitiu i m'agrada molt aquest esport i si estic recuperant i si estic anant als centres que estic anant és per competir una altra vegada en alt nivell, però ja ho veuré. Ara és el dia a dia i intentar tornar a córrer una marató el 2015 o principis del 2016 per anar a Rio Janeiro. Aquest és l'objectiu més gran. A la marató de Berlín, al setembre del 2015, o en alguna que hi hagi la primavera del 2016, Leiva buscarà la mínima per a Rio. De moment, però, el seu retorn a la competició serà el proper 18 de gener a la marató Costa Daurada. Tot i això, no descarta fer-ho abans per acomiadar amb bones sensacions aquest 2014. Sí que és veritat que una de les proves que a mi més m'agrada fer és la Sant Silvestre, i si pogués córrer els 10 quilòmetres faria Sant Silvestre Barcelonesa, Sant Cugat. Pues acabar aquest any 2014, que ha sigut bastant fatídic a nivell esportiu per mi, acabar-lo corrent seria una molt bona senyal. Leiva només té paraules d'agraïment a totes aquelles persones que l'han recolzat i que han fet que la seva recuperació no hagi estat tan feixuga. Ha sigut acollonant, no? A vegades diuen que hi ha gent que només te les trobes quan guanyes. Pues jo m'he trobat molta més gent ara que he estat lesionat que no pas quan vaig quedar campió d'Espanya. I sobretot els sponsors, el meu club, m'han seguit recolzant. He estat més d'una temporada sense competir i tinc els mateixos sponsors ara que fa dos anys. Això diu molt d'aquestes marques, que més que marques són les persones que hi ha darrere i són les forces que et donen per una bona recuperació.
El Club Natació Terrassa ha arribat a un acord amb Bricomar, empresa de distribució i venda de productes per la construcció i la reforma, pel qual es converteix en el patrocinador del primer equip masculí de bàsquet. Aquest dimecres a la tarda s'ha formalitzat aquest acord a les instal·lacions de l'àrea olímpica, que contempla elements de promoció i visibilitat de l'empresa dins el club. Tanques, vinils a les pistes de pàdel i d'altres suports publicitaris en diferents espais del club portaran el nom de Bricomar. L'empresa, que pertany al grup Adeo, compta amb 11 magatzems arreu d'Espanya, un d'ells a Sant Quirze del Vallès. Es dedica a la distribució i venda de productes per a la construcció, tant per professionals com per particulars. Club Natació Terrassa i Bricomar han destacat la vàlua d'aquest acord per a totes dues parts. Agrair a Bricomat el gest que ha tingut de poder apostar per nosaltres i al Club Natació Terrassa, al seu servei de màrqueting, doncs poder tenir alguna ajuda més a l'hora de poder encabir el pressupost de la secció, perquè és molt difícil, com deia el Jaume, els temps que corren, poder tenir ajudes externes, i llavors bueno, estem molt contents. A més, això ens dona per anar creixent. Nosaltres com a secció estem creixent cada any, creixem una mica més, però amb passos petits, com el club, però passos ferms, i estem en el camí correcte, penso. Estem molt agraïts de poder col·laborar amb el patrocini de la secció de bàsquet del Club Natació. Un club històric dintre de la ciutat de Terrassa i dintre del Vallès Occidental. La decisió de col·laborar amb el club està vinculada amb el nostre target de client, un client molt afí a l'esport i a la premsa esportiva. I acabem un apunt, Laura, pel que fa a hoquei herba. Recordem que hem anat repassant aquesta setmana els diferents compromisos de la selecció espanyola masculina, l'Espanya de Fred Sollez. Doncs bé, després de començar en derrota i guanyar a Argentina, avui la selecció espanyola ha tornat a guanyar per 3-2 en un amistós que s'ha disputat a l'Eduardo Dualde, a les instal·lacions del Polo. Xavi Onart, la Garenga, ha fet un dels 3 gols. És aquesta primera presa de contacte de Fred Sollez amb l'equip espanyol. D'aquí 2 setmanes el rival no serà Argentina, serà encara més potent, toca Anglaterra. A veure com els hi va. Ja ens ho explicaràs. Molt bé. Gràcies, Joan. Vinga, adéu. Doncs ens acomiadem aquí. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i us esperem demà a la mateixa hora. Que vagi molt bé.